El món gira i tu també. Ja és a la venda el nou treball discogràfic de Javis, Gira el món. I sabríem viure i viuríem millor i en el gest de riure ofegaríem el plor. Aconsegueix-lo a javis.cat o picap.cat. Esperar i poder veure-ho tot més clar per demà tornar a començar. Javis, Gira el món. El fons de la memòria. 5 de maig, Matadepera. 19 de maig, Cambrils. 20 de maig, Tordera. 27 de maig, Calella de Palafrugell. 3 de juny, Reus. 10 de juny, Salou. 18 de juny, Mallorca. 4 d'agost, Manresa. 23 de setembre, Menorca. Javis, aviat molt a prop teu.